3, 2, 1. Bé, com que són bonificacions de l'ICI, o si els hi sembla, llegim els 4 del 3, 2, 1 al 3, 2, 4 de corregut i el votem conjuntament. 3, 2, 1. Declarar que les obres consistents en la renovació de les baranes i la col·locació de passamans a l'escola Marcelí Domingo de Sant Pere i Sant Pau estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3.2.2. Declarar que les obres consistents en la substitució de lluminàries i la col·locació de baranes a l'escala exterior d'accés al pati de l'Institut Pons d'Icar estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. 3.2.3. Declarar que les obres consistents en l'enderroc parcial i l'ampliació de l'escola Joan 23 de Bonavista estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. I 3.2.4. Declarar que les obres consistents en la construcció d'un habitatge unifamiliar aïllat al passeig de Rafael Casanova 32B1 estan incloses dins els supòsits d'aplicació de la bonificació del 95% de l'ICIO. S'aproven aquests 4 punts? Doncs, aprovats.